El grup El Pot Petit actuarà a Tortosa el proper 2 de setembre en el marc de les festes de la Cinta. El concert anirà en benefici del Banc dels Aliments, ja que en el moment de comprar l'entrada es podrà fer un donatiu de productes alimentaris. Des de l'organització asseguren que serviria de gran ajuda per poder subministrar menjar a les famílies més necessitades durant l'estiu. Nosaltres sempre apostem molt per esta pedagogia, en xerrades a les escoles, en activitats també que ajuden a explicar, no?, que s'ha de combatre el malbaratament alimentari sobretot. I esta iniciativa, que ja és la tercera del club de futsal, és un gran, bueno, ja ho veu, el magatzem com està, i per tant no és una, és un complement que ens anirà a la perfecció per poder repartir aquests mesos d'estiu. Des del Club Futsal Tortosa, un dels membres organitzadors han destacat la col·laboració necessària amb una entitat benèfica del territori, com és el Banc dels Aliments. Estem orgullosos de l'acció, agraïts a l'Ajuntament de Tortosa, agraïts als nostres col·laboradors, en Vic Matmajor, en Comunicart, en Manyà Electrodomèstics, i la nostra intenció és continuar com està ara, treballar i intentar col·laborar amb el poble i fer el que es pugui. A més, es tracta de ser marcat dins de les festes de la Cinta 2021. Són els patrons de fer una activitat festiva en la qual puguem recordar també aquest esperit solidari. Sabeu que les festes històricament sempre han tingut una participació, una aportació solidària. I d'altra banda també una activitat que, com molt bé ha explicat també Òscar de manera breu, s'organitza en un atractiu, en un espectacle de primer nivell, un dels millors espectacles en l'àmbit de l'animació infantil que tenim al nostre país. Les entrades per al concert es poden adquirir a Vic Matmajor i a Comunicart.